una iniciativa en la que tots guanyem. Els pobles perquè poden beneficiar-se d'una oferta formativa de primer nivell, les empreses perquè generen noves oportunitats de negoci i la universitat perquè complís la seva missió d'aplicar el coneixement al territori i de volcar-lo a la societat. Crec que això és la major transferència de coneixement, la millor transferència de coneixement que una universitat pot volcar, directament volcada sobre el territori. Sobretot en aquelles zones més allunyades de l'epicentre poblacional i demogràfic de la província, com és la capital i l'àrea de la Plana.